L'Ajuntament del Prat ha aprovat el pressupost 2019, l'últim del present mandat, uns comptes que mantenen l'increment dels serveis a les persones, sobretot a acció social, promoció econòmica, educació i cultura, i la culminació de les grans obres de ciutat. Tot plegat mentre el deute de la corporació local arriba a zero. Tot això, l'esforç inversor, el creixement de programa de tipus social, cultural, per tant, d'impacte públic molt potent, s'han pogut fer amb l'eliminació del deute, no en la reducció. L'any 2019 desapareix el deute, però no tindrem endeutament, zero. I és que l'oposició ha qualificat els comptes de poca claredat en algunes partides, com és el cas del programa Interseccions. Aquí el pressupost està dividit entre educació i cultura, perquè, com sabeu, és un projecte que es fa des d'educació i cultura, que això també és una novetat a l'hora de treballar i a l'hora d'implementar. O sigui que trobareu, i ja s'ha anomenat a l'escola de música, doncs part de l'escola de música és Interseccions. L'augment en algunes entitats com Amics de l'Art, que algú ha preguntat, és Interseccions. Vale? Ho dic també perquè no ho fem sols, no ho fa sol a l'Ajuntament, ho fa amb la col·laboració d'entitats. L'únic que estàvem dient era, ja que hi ha partides distribuïdes per tot el pressupost, sisplau, deixeu ben clar, i només seria tan fàcil com ficar parèntesis, Interseccions, tanco parèntesis, perquè la gent pugui valorar la importància de tot el que es fa. En detall, precisament, algunes de les inversions que l'oposició ha criticat ha estat la partida que es destina a l'economia social i solidària. Permítanme que le haga una matización que creo que es un error. Enfocarnos solo y exclusivamente en la economía social es un error. Quien contrata mayoritariamente en el Prat, en Barcelona, en Cataluña y en España, es la empresa convencional. No nos podemos permitir bajar el presupuesto en ocupación. S'incrementen aquests 50.000 euros per aquest suport addicional que donarem d'acompanyament a un nou programa d'activitats amb la pròpia cooperativa agrícola. I després també hi ha una altra partida, que és el que incrementa aquesta part d'activitat d'economia social, que és justament el que ens permetrà justificar per què invertim tants diners en economia social. I és que és un estudi que començarem a fer amb una consultora, un estudi que el que valora i quantifica és el valor social integrat de l'economia social que desenvolupem en el territori. També s'ha carregat contra l'externalització de serveis als equipaments municipals. Esteu externalitzant serveis de gestió d'equipaments esportius, de centres cívics, de promoció de la ciutat, en definitiva, de serveis fixes que es necessiten a la ciutat tot l'any. No entenem com un ajuntament d'esquerres no estigui treballant per anar recuperant progressivament, deixant d'estar externalitzats aquests serveis bàsics, o altres com, per exemple, els serveis funeraris, que, per cert, encara no estan complint tot allò que es va regular amb la nova ordenança. L'Ajuntament del Prat pràcticament no té cap externalització de serveis. Són serveis públics que es presten sota control públic, en tarifes públiques, gestionats de vegades directament o de vegades indirectament. Per tant, hi ha una diferència important en el que quan parla. És que moltes vegades sembla que hi ha una confusió en aquests termes, en termes generals, i que convé aclarir. I la manca de pressupost per habitatge de titularitat municipal. Nos sentimos orgullosas de que todo y haber sido rechazada nuestra propuesta, el tema de la vivienda como mínimo se haya puesto en la agenda política del equipo de gobierno. Aunque de momento no vemos nada concreto, tampoco en este presupuesto, respecto al proyecto de construcción de un parque público de viviendas. Las subvenciones y ayudas a la vivienda se mantienen. Las partidas en vivienda se mantienen todas, menos la destinada a la Fundación Hábitat 3. El presupuesto del Consorcio Prat Nord se reduce un 25%. La implicación del Ayuntamiento es inequívoca. Aquest projecte no es podria fer sense l'aportació via un terreny, deixeu-me dir que també és en caix, de gairebé 3 milions per part d'aquest consistori. Per tant, aquest projecte es farà amb l'aportació de l'Ajuntament, es farà entenent que si cal una aportació extraordinària, aquest Ajuntament espero que també amb la vostra participació també la pugui aportar, i per tant aquest projecte tirarà endavant sense cap mena de dubte. Precisament una altra de les qüestions que s'han posat sobre la taula, el debat per part de l'oposició, ha estat el desenvolupament de l'Eixample Nord. Sabeu que la modificació del planejament afecta terrenys que són propietat privada i, per tant, estem negociant aquesta modificació del planejament amb les parts privades i no podem oblidar tampoc que afectem alguns veïns, com vosaltres coneixeu perfectament, i, per tant, us arribarà la informació en el temps i forma que us hagi d'arribar.
Dit això, jo crec que em puc comprometre a que durant les primeres setmanes de l'any vinent, del 2019, si no és el gener, serà el febrer, convocarem, em sembla que serà en forma de junta de portaveus. D'altres qüestions que s'han tractat tenen a veure amb l'urbanisme de la ciutat, l'enllumenat i la sostenibilitat. El Prat de Llobregat está dividido en 5 distritos y además disponemos de muchos barrios en cada distrito. Echamos en falta en este presupuesto planes de actuaciones específicos para cada distrito, que engloben todos los barrios de cada distrito. Que aunque algún barrio en particular sí se tiene en cuenta, creemos que el resto también tendrían que estar presentes en este presupuesto. Y que conste que entendemos que estos planes a los que hacemos referencia para cada barrio deberían ser asimétricos. Està bé invertir en els parcs infantils, però què passa amb les altres inversions i prioritats? Què passa amb l'enllumenat públic quan, segons el portal de transparència de la Generalitat, diu que som el 80è municipi de més de 10.000 habitants en despesa d'enllumenat públic per habitant? Què passa amb la despesa de protecció, la protecció del patrimoni històric cultural de la ciutat, que també ens situa amb la cua al mateix rànquing? En los presupuestos pasados les recriminamos que no eran capaces de disminuir el gasto en consumo eléctrico. Debo decir que este año hemos conseguido reducirlo de media un 7%, pero creemos que no es suficiente. Un ayuntamiento con las características económicas que tiene el Prat debería ser capaz de autoabastecer sus edificios públicos mediante la colocación de placas fotovoltaicas. El pressupost ha estat aprovat amb el suport de l'equip de govern format per Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i el PSC, l'abstenció d'Esquerra, Se Puede i el no escrit José López i el vot contrari del PP, Ciutadans, Guanyem, el PDeCAT i l'altre no escrit, Norman Muñoz.